Ahir dimecres a la tarda, Gràcia vivia la il·lusió d'una final de Champions entre el Futbol Club Barcelona i el Manchester, on l'equip de Guardiola es jugava l'oportunitat d'aconseguir el primer triplet de la seva història. Els veïns de Gràcia lluïen samarretes i senyeres per tot el barri mentre esperaven emocionats l'inici del partit. Visca el Barça! Visca el Barça! A l'Orfeo Gràcia, el partit es va viure amb intensitat. Tots els assistents, seguidors del Barça, van disfrutar el començament de partit amb la sensació d'assistir a un moment històric pel futbol català i espanyol. El nerviosisme era evident, però en el minut 10 del partit va arribar el gol de To i amb ell la bogeria de tothom. Més tard, al minut 70, una rematada de cap de Messi va fer saltar tothom de nou. Finalment, la Copa va arribar.